Crear places d'aparcament per a persones de més de 80 anys. Geolocalitzar-les, saber a quina parada del bus pugen o baixen, ampliar els serveis mèdics per a aquesta franja d'edat o rendibilitzar el seu patrimoni immobiliari, la seva casa, instal·lant plaques solars per vendre l'energia que produeixen. Són algunes de les 26 idees a les que han arribat les 8 empreses que han participat en el projecte Responsabilitat Social Corporativa, el Repte. L'Ajuntament el va convocar al maig i es tractava de trobar solucions als problemes que tenen les persones més grans de 80 anys que viuen soles a Terrassa. De les 26 propostes en les conclusions del primer repte, se n'han destacat 16 dividides en 4 eixos: serveis i relacions veïnals, tecnologia, geolocalització i big data i urbanisme i mobilitat. Us animo sobretot a sumar-vos en aquestes iniciatives d'aprofitar el talent de les vostres treballadors i treballadores i per trobar idees i solucions que millorin la qualitat de vida de la ciutadania i de la societat en general. I l'objectiu en definitiva que hi ha hagut darrere d'aquesta metodologia de treball i aquest projecte pilot ha estat precisament aquesta, no? Que entre tots poséssim el coneixement necessari per aconseguir buscar-hi solucions al que en definitiva és un problema de tots i que ens acabarà beneficiant a tots. Actualment, el 5,37% de la població terrassenca té més de 80 anys. Més d'11.600 persones, d'elles 3.724, viuen soles. Les 8 empreses que han acceptat el repte de l'Ajuntament per ser socialment més responsables són Care Pharma, Consorci Sanitari, Neo, Telstar, Circutor, Temesa, Mútua i Parvallès.